Hi havia una vegada, en un regne de l'edat antiga, a l'any 10 després de Crist, uns elefants de tots els colors, que tots eren molt amics. Però hi havia un rei que es deia Artur, que tenia un pelatge gris marronós i no era gaire guapo per ser un rei, però al cap i a la fi era també un elefant. L'Artur no queia bé alguns elefants com el rei, que era un elefant vermell molt simpàtic, amable i valent, que sempre anava amb els seus amics. Un es deia Roger. Era l'intel·ligent del grup, perquè de petit li agradaven molt les matemàtiques. L'altre era en Joan, el més graciós, ja que sempre estava explicant acudits. També hi havia el Pep, que no parlava quasi mai, però de vegades deia paraules claus per confondre els guardians. Tots ells no estaven d'acord amb les normes del rei Artur. Hi va haver un dia en què el rei i els seus amics van decidir escapar-se de les ordres del rei Artur, o sigui, escapar-se del regne. Van començar a preparar el pla per sortir d'allà. Primer, van anar a algun lloc que ningú els pogués veure per poder començar a planejar la fugida. Van triar l'habitació del Joan, que era petita i feia olor de formatge. Després, van mirar si alguna hora no hi havia guàrdies per poder escapar-se. Però, desgraciadament, sempre vigilaven totes les sortides del castell. Fins que el Pep va dir, "Creu!" I el rei va pensar en la creu que tenia penjada a la seva habitació. Era una creu màgica que deixava anar un raig que feia créixer les potes. Van anar directes a l'habitació, van sortir al pati del regne que no xocarien contra el sastre. Els van disparar i van fer les potes més llargues, els quatre elefants. Ara tots ells eren tan alts com un edifici de 5 plantes. Van anar a la porta de sortida i estaven a punt de derrotar el guàrdia. Però el Joan, sense voler, va disparar la creu contra ell i també se li van fer les potes més llargues. D'aquesta manera, com que el guàrdia tenia més armes i era igual d'alt que els elefants, tots van anar a la presó d'elefants. Tots quatre estaven desesperats perquè el pla no havia funcionat del tot bé, fins que el Pep va tornar a dir creu. En Rai es va adonar que la tenia a la butxaca, però se li va relliscar. S'havien acabat les esperances pels quatre amics. El guàrdia va comentar que l'endemà els matarien. Al Roger, però, se li va acudir una idea. El Joan li explica un acudit al guardià, mentrestant el rei li agafa les claus per poder sortir d'allà. Tots hi van estar d'acord, així que el Joan va començar a explicar l'acudit i el rei va estirar la mà, però no hi arribava. Va agafar un palet i va aconseguir robar la clau i per fi van sortir de la presó. Van anar a buscar la creu ràpidament per poder sortir més fàcilment del regne. La van agafar del terra, del costat de la garjola, i van tornar a idear un pla. Aquest cop va consistir en que el Joan i el Pep anirien pel tub de la dreta que hi havia en un dels passadissos, i el rei amb el Roger per l'esquerra, que estaven a un altre passadís. Al final del tub de l'esquerra es van trobar dos guàrdies, però com el rei tenia la creu, es van fer més llarg i van poder derrotar els guàrdies. El tub de la dreta era més difícil, perquè no tenien cap arma per lluitar contra els guàrdies. Però per sort, el Pep va tenir una idea. Els va tirar una pedra que tenia als seus peus i els guàrdies es van despistar. Gràcies a això van poder agafar l'espasa que li va caure al guardià. Amb aquesta espasa van poder derrotar els guàrdies. Al final dels tubs es van trobar tots quatre i van començar a fer-se les potes més llargues amb la creu que tenia el rei a la mà i van anar fora de l'habitació que ningú els veigués. Després, tots ells van anar a la porta de sortida i van començar a lluitar contra els guàrdies. Els quatre elefants tenien avantatge perquè eren més alts i llargs. Amb l'espasa que tenia el Pep, van clavar-li els guàrdies i els altres els van xafar perquè eren molt baixets. Quan els guàrdies van caure a terra, van sortir per la porta, però es van trobar que les potes dels quatre elefants van tornar-se a fer normals i com eren tan lents no van arribar a sortir del regne perquè de seguida va arribar més guàrdies. Com que el Pep era tan intel·ligent, va pensar una tècnica que consistia en pujar una sobre de l'altra. I el de dalt de tot portava una espasa.
D'aquesta manera van poder derrotar els guàrdies que bloquejaven l'última porta i van poder sortir lluny del regne del rei Artur per sempre. Van menjar anissos i van ser molt feliços perquè van anar a un petit poble on les normes eren justes. Algunes no ho eren tant, però molt poques. Van fer nous amics i amigues ben amables.